La intel·ligència artificial creiem que és una oportunitat per poder treballar juntament amb l'administració, per reduir tot aquest excés de burocràcia que tenim i també per garantir que aquest accés que sigui més personalitzat i que també estigui més centralitzada. Aquesta és l'única demo pixel free que diem, sense cap pantalla, de tot el Mobile World Congress. Això és una col·laboració que hem fet amb la Generalitat des de Barcelona Supercomputing Center i el que ve és a ser un espai on s'explica què és la supercomputació d'una manera molt visual i que transmeti una mica l'humanisme de la tecnologia. Fa una comparativa perquè puguis entendre la capacitat que té el Mare Nostrum 5 de càlcul. Llavors, la comparativa es fa a un gra de sorra, són els 8 milions de catalans calculant en un segon, i després es compara amb el món, tota la gent del món calculant en un segon, després amb un mòbil, i després tot el mar de sorra és el Mare Nostrum 5. Doncs el que tenim aquí al costat és el robot Tiago i el projecte que estem aquí desenvolupant és el de Never Home Alone, que és un projecte de robòtica assistencial amb el futur de que un robot així pugui estar a les cases dels avis, i en concret abarcaríem molts temes com de la percepció del robot, que li puguis preguntar pels objectes i te'ls puguis saber dir on estan.